Les altres mares és el llibre que escriu la Laia Aguilar. En aquest, tracta el tema de totes aquelles maternitats al marge, aquelles que són més tabú per a la societat. Una d'aquestes històries parla de la pèrdua prenatal, una altra dels ventres del lloguer i ja per últim tracta el tema de les mares i filles que s'han de separar. La Laia, per tal de que aquestes maternitats deixin d'estar silenciades, ha volgut escriure aquest llibre. Doncs Les altres mares és una història que parla de tres maternitats diferents. Una maternitat tracta el tema del dol perinatal, una dona que ha perdut una criatura als 8 mesos d'embaràs. L'altra maternitat parla d'una mare i una filla que es van distanciar fa molts anys perquè una va anar de Bolívia a Espanya a treballar i va haver de deixar la filla en mans de la seva àvia, no? I ara amb aquesta mare i filla doncs, viatgen i es retroben al cap de molts anys, i per tant és una història de migració i de nostàlgia i de distància. I finalment, la tercera història, parlo d'un ventre subrogat, d'una dona que fa de ventre subrogat a Ucraïna, i què passa a partir d'aquí, a partir del moment en què queda embarassada d'una criatura, d'una parella contractant. Després de presentar-nos Les altres mares, té en ment un altre projecte. Vol un canvi d'aires, els quals la portaran a retornar a escriure una novel·la juvenil.